Doncs, com dèiem, és el tercer dia de vaga de fam de Jordi Sánchez i de Jordi Turull com a protesta pel bloqueig del Tribunal Constitucional a l'hora de pronunciar-se sobre els recursos presentats, alguns, fa més d'un any. Què suposa per al cos fer una vaga de fam? On estaria el límit de resistència? Intentem respondre a aquestes preguntes amb el doctor Jordi Vilarasau, director de l'Hospital Moisès Broggi, que ja ens acompanya. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies per ser avui a la nostra sobretaula política. A més, avui també coincideix que el Jofre és amb nosaltres, també la Marta La Sala. Jofre, vosaltres vau tenir oportunitat de parlar amb Jordi Sánchez divendres. Sí, me l'hem entès jo divendres. I la Marta dissabte. Exacte. I, per tant, també serà interessant que després compartiu amb nosaltres tot el contingut d'aquestes entrevistes. Doctor, una vaga de fam, què suposa pel cos? Una pèrdua molt important de tota l'energia que pugui necessitar un cos per anar desenvolupant-se. En un principi afecta molt més a l'activitat i potser fins i tot a l'estat de somni, vigília, etc., però a la llarga pot anar afectant, doncs, a massa muscular i progressivament a la resta d'òrgans. Per tant, una vaga de fam és una situació greu en la que es posa una persona que la fa. El tercer dia, ens trobem a tercer dia de vaga de fam. A dia d'avui, què és el que nota l'organisme? Avui ja inicia un període d'adaptació. Es diu que els dos primers dies són els dies en els que tenen més molèsties a nivell general, digestives, situació, doncs, de... el cos no sap ben bé què li està passant, de no tenir aquests nutrients que té habitualment, i a partir del tercer dia ja inicia un període d'adaptació que es va adaptant al cos al no ingerir durant tot el dia, no ingerir aliments. Ja. Però si líquid, sí, sí, sí. I líquid amb algun tipus de mineral, de glucosa, d'algun tipus de sal mineral... En principi la glucosa no es contempla com a una actuació normal, només en algun cas que puguin fer unes símptomes que es diuen d'hipoglicèmia per algun moment determinat, doncs poden ingerir-la per solucionar aquell moment, però el que sí que es contempla és anar reforçant amb alguns ions sal, bàsicament, però això és la part que poden contemplar. Perquè què ens aporta la sal? Un equilibri iònic en el flux, diguem-ne, dels líquids dins del nostre organisme. Per resumir-ho, eh? Ja. Molt bé. Vostè va assessorar-los en la vaga de fam, en el moment en què ells es plantegen dur-la a terme. Sí. En què va consistir aquest assessorament? Què li van preguntar a ells? Ells, quan es van plantejar la vaga de fam, ho van voler fer des d'un punt de vista, doncs, d'absoluta responsabilitat. No han volgut fer en cap moment, doncs, una vaga de fam sense ficar-hi seny, diguem-ne, i perdona'm que ho comenti així, sinó que es van voler plantejar una vaga de fam des d'una decisió ben informada de quines situacions tindran, què implica, quines conseqüències pot tenir, etc. I fins i tot també em van preguntar a veure de cara a les malalties que poguessin tenir ells, què podia ser desaconsellable o no fer-la. Hi ha una sèrie de malalties que, pels seus pacients crònics, etc., seria molt desaconsellable fer una vaga de fam, però en el seu cas, ells, doncs, la majoria tenen bona salut, i només per comentar, doncs, en Jordi Turull va fer comentari, i ho dic perquè ell ho ha fet públic, aquesta circumstància que porta, perquè té una patologia d'apnea del son i porta, doncs, un respirador a les nits, va dir, això em pot afectar? I dic, no, això és una altra conseqüència col·lateral que fins i tot una vaga de fam, i per la mica de pèrdua de pes li pot ser mínimament beneficiós, si és que alguna cosa pot ser beneficiosa en aquest sentit. Què vol dir fer una vaga de fam amb seny i amb absoluta responsabilitat? El fer-la conscientment informat, marcar clarament l'objectiu i tenir clars quins passos han de seguir i què assumeixen com a riscos i què assumeixen o què cal que sàpiguen en el moment d'iniciar-la. Jo crec que han d'estar plenament informats de tot el que pugui implicar. I què els hi va dir vostè? Què han de saber en el moment d'iniciar-la? Jo els hi vaig explicar, bueno, i després també, juntament amb el doctor Pedrós, quan hi vam anar ja el dijous passat, doncs, quina simptomatologia tindrien, quines qüestions haurien d'anar passant amb el temps, de si pèrdua del pes, si en algun moment, com deia, alteració del son, vigília, etc. Tota una sèrie de simptomatologies i circumstàncies que s'anirien trobant. També els hi vaig llegir les malalties que farien desaconsellable això, les limitacions, i algunes d'entorn. I una d'entorn clarament és el fet que una persona que faci una vaga de fam es desaconsella clarament que estigui sola.
I d'aquí ve també que en aquest procés es desaconsellés totalment que ho fessin les dues preses perquè estan cada una en una presó sola, en circumstància que no es dona en el seu cas. D'acord. Expliquem què suposa fer una vaga de fam en el marc d'un centre penitenciari. No estàs a casa i tampoc estàs, diguem que, en unes circumstàncies acomodades. Exacte. Estàs en un entorn complex. Sí. A partir d'aquí, quins són els riscos, també, d'això? Riscos més aviat són els inconvenients. És a dir, si estiguessin en presons aïllades, seria totalment desaconsellable fer-ho. En el fet d'estar en una presó ells junts, aquí canvia una mica de la circumstància per fet de poder estar uns amb els altres i no estar sols gairebé en cap moment. Però sí que canvia la circumstància de la responsabilitat mèdica sobre ells, que recau en les institucions penitenciàries i en els serveis mèdics, en aquest cas, de Lledoners. L'atenció seva recau plenament en els serveis mèdics de Lledoners. I en un centre penitenciari també hi ha un seguit d'activitats. I aleshores, com es fa per conviure amb aquestes activitats, amb la vaga de fam, en un moment, tercer dia, en què el cos ja no està amb l'energia per fer tot un seguit d'activitats? Fins i tot ells explicaven que han de baixar el menjador i que això, clar, és un tràngol. Aquesta és una normativa interna de presons que ja des del punt de vista assistencial doncs hi té poc a veure i jo crec que s'hauran d'anar adaptant també a aquestes normatives i veiem si és una normativa de compliment estricte o és per desaconsellar els casos aquests que puguin ser esporàdics. Però ells hauran d'anar adaptant la vida i la seva activitat progressivament al seu estat anímic o al seu estat físic de salut. En uns primers dies podran fer una vida gairebé normal, però a mesura que avanci una setmana o dues setmanes hauran de limitar clarament. I aquí pot entrar ja l'actuació dels serveis mèdics de presons que en un moment decideixin que pel seu estat de salut seria aconsellable entrar o a l'infermeria o a alguna altra qüestió. Això ja és un fer que s'ha de governar clarament des de dins de la presó i els serveis mèdics són els que en tenen la responsabilitat. Clar, però hi ha un moment, amb una vaga de fam, que s'està a punt de creuar una línia molt perillosa, una línia de no retorn. En el moment en què això passi, perquè els dies van passant, quina serà la gestió d'aquesta vaga de fam? Com s'actuarà? El que voldríem tots, i començant per ells mateixos, és no arribar aquí, no arribar a aquesta situació, que el seu objectiu es pugui complir abans d'arribar-hi, per tant, no haver d'arribar en aquest cas. I a partir d'aquí, si s'arribés, sempre hi ha una pràctica mèdica que seria respectar la voluntat del pacient. No sé si teniu alguna pregunta a traslladar-li al doctor en relació, a més, tu vas estar amb ells. Ens explicava això del protocol que obliga, a l'hora dels àpats, a baixar el menjador. El que no els obliguen és a fer cua pel menjar. Pot semblar una tonteria, però no sé, quan tens aquests inputs olfactius i tot això, i veure els teus companys que sí que estan menjant, no sé quines conseqüències psicològiques pot tenir en una pràctica de la vaga de fam el fet d'estar al costat d'una persona que està menjant. No poden fer... Han de baixar el menjador, no cal que facin cua, i en el cas de Jordi Turull, per aconseguir un vis-a-vis extra has de fer tasques comunitàries. Una d'aquestes tasques és recollir el menjador. És a dir, si ells tenen dret a 3 vis-a-vis al mes, em sembla, aleshores, si vols aconseguir un quart, has de fer tasques comunitàries. I Jordi Turull té encarregat precisament el de recollir el menjar un cop s'ha acabat. Hi ha una altra qüestió sobre aquesta normativa, que és que també la vaga de fam a les presons és més comuna del que ens imaginem. El que passa que no tan planificada com ara està explicant el doctor. És a dir, la vaga de fam, ens explicava gent de la presó de Lledoners i gent d'institucions penitenciàries en general, és una resposta de protesta a moltes situacions. No estic d'acord amb el règim de visites, no estic d'acord amb que estigui en aquest mòdul, etcètera, etcètera. És com una reacció del pres que, davant de la impotència de... Aleshores, com més improvisada és aquesta vaga de fam, menys dura. És a dir, m'agafen els 5 minuts, em declaro una vaga de fam i al cap de 2 dies ho deixo estar. Aquesta està molt dissenyada. Aquesta està molt preparada. En Jordi Sánchez, no sé si t'ho ha explicat tu també, Marta, ja se li va passar pel cap fer una vaga de fam a Soto del Real. Quan? En una situació d'aquestes d'emprenyament. Quan ara farà un any, el 4 de desembre, l'Audiència Nacional deixa en llibertat
Jordi Turull, Josep Rull, etcètera, tots menys els dos Jordis, en Quim Forn i l'Oriol Junqueras, quan ells són els quatre únics que queda, en Jordi Sánchez té una baixada anímica i aquesta baixada anímica es transforma en una enfadada monumental. I com a mesura de protesta davant d'aquesta situació de diferència entre uns que surten i ell que es queda, diu, ara vaig a fer una vaga de fam. Però no passa d'aquí, d'un pensament, perquè ell, que és una persona gran coneixedora de la cultura de la no violència, de la desobediència civil, sap que una vaga de fam, perquè sigui, perdoneu l'expressió, més exitosa, més creïble, més fefaent, ha de ser molt preparada. Tant és així que hi ha uns protocols pels propis presos, com a dins de la presó, com ho demostra, per exemple, el fet que hagis de baixar el menjador a l'hora de... Estem llegint destacats de l'entrevista que li vas fer a Jordi Sánchez. En un dels destacats, per exemple, com aquest que estem llegint, diu, ja fa temps que hi dono voltes, però, insisteixo, no es pot improvisar. Vaig estar a punt de fer-ne una quan era Soto del Real, però no la vaig fer. Ha de ser un acte conscient, fet des de la tranquil·litat i amb la convicció anímica i física que ara sí que tinc. Parlem dels temps, és a dir, estem al tercer dia de vaga. D'aquí a, no sé, a dues o tres setmanes, què li passa a l'organisme? I més enllà d'un mes de vaga de fam, com es troba un cos que no ingereix aliments? Cada persona és un cas, i aquesta, donem-ho per així, sempre pot haver-hi canvis, però sí que en els primers temps doncs, el que es va perdent són la part calòrica i els teixits greixosos, i arriba un moment, doncs, a partir de les 3 setmanes, aproximadament, en què la pèrdua de massa muscular ja es fa també més evident, i ja, com més van passant els dies, ja també aquesta pèrdua de massa muscular, etc., ja poden donar problemes i trastorns en altres òrgans relativament vitals. Això ja pot ser 40, 50, 60 dies, però ja és un altre doncs, escenari. Jo crec que el més destacat és en aquestes primeres setmanes aquesta pèrdua de pes, que es pot calcular aproximadament en mig quilo cada dia o cada dos dies, en funció més ràpid els primers dies, més lent després. I la pèrdua de força, que és els símptomes més marcats aquestes 3 primeres setmanes. Quin és l'òrgan vital que més ràpidament percep la falta d'aliments? És el cervell? Són els ronyons? És el fetge? És el cervell descriuen, i descriuen, perquè, evidentment, d'experiència poca, doncs fins i tot que hi ha un moment que hi ha una sensació com de lucidesa. És a dir, per aquest canvi interior, doncs en uns primers dies hi ha una sensació, a part de l'alteració de la vigília i la son, doncs una sensació com d'eufòria i lucidesa. Suposo que això també dura pocs dies i després ja es van lentint com la resta d'òrgans. Fem